Pou Nou és un pou públic que està a la sortida de Porreres en direcció a Llumajor. La imatge que ofereix avui no és la que fa 30 anys, perquè per fer la rotonda i aquestes carreteres, no és que l'haguem fet córrer directament a ell, però sí, estàvem basats a fer-lo a una banda i ara ens apareix a una altra. Un altre element interessant que hi ha a prop, molt interessant que hi ha just a la vora, és una creu gòtica documentada ja a 1498, de les 7 creus que anaven des del poble en el Puig de Montician, amb un medalló que té doble cara, el goig a una i el dolor a l'altra de la Mare de Déu. Unes peces de l'arquitectura gòtica que no en queden a Mallorca, més que una al Santuari de Gràcia i dues, fora també de la seva situació tal, arribant a Lluc. Per ell les mantenim. Les 7 creus que gelanaven el camí que va a Montician, el Santuari de Montician, i ja dic, documentades al Manco a partir de 1498. És una de les joies de Porreres, això. Pou de Riquers està ben arran del camí. Jo quan hi anava me'n cuidava de que el garrover se fes amunt perquè estava abandonat i ho vaig aconseguir. Ara, la mata selva que hi ha de vora n'hi havia més a dins el veïnat que de vora el pou, però també és un conjunt molt guapo. Aquest pou, jo darrerament he trobat un document que m'ha interessat molt, de la segona meitat del segle XVII, entre els béns de la possessió, s'anomenen cementers i tal, i anomenen un pou que diu el pou de la Cegonya, que és un pou que està a darrere les cases de Riquers. Aquell està. És el mateix? No ho sé. Si és l'actual pou de Riquers, el mateix que assenyala aquest document de la segona meitat del segle XVII. No ho sé, però, cercant en el diccionari del Covemoll, vaig trobar que pou de Cegonya és un pou molt poc profund. Aquest pou és molt poc profund. Els pous tots estan constituïts en so coll. N'hi ha que són molt guapos, de pedra, els posen aquella tarima de suqui damunt. Després té que aquell veí que és de marès, són 2 pilars fets de marès que jo els dic el brocal. I a damunt estan cruzats per una bigueta que en aquell cas és d'usina. La Font dels Morells avui en dia ratja molt primíssim, ratja, perquè també he sentit a dir, i jo no ho sé, que quan varen fer el túnel que travessa tot el Puig d'en Femella, per col·locar-hi el polvorí d'artilleria, varen fer-hi una vena i també ara l'aigua ja no és la que hi havia. La imatge que ofereix, per a mi m'agrada aquell redol, perquè hi ha una mica de bassa d'aigua amb plantes pròpies de lloc humit i tot un conjunt de piques que resulta una imatge interessant, podríem dir.